Passem al 3.3.1, que és donar compte de l'informe de la intervenció en relació amb el seguiment de l'execució del pla d'ajustament del quart trimestre de 2015. Es dona compte. I 3.3.2, aprovar el tercer expedient modificatiu de crèdit, crèdit extraordinari, suplement i baixes per anul·lació. Hi ha alguna esmena? No? Per tant, és el punt del dia tal com ve. Passem a votació. Passem a votació, senyor secretari. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup municipal de Convergència i Unió. No. Grup municipal del Partit Popular. Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 13 vots a favor, 4 abstencions i 9 vots en contra. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot. Vostè també. Un moment, el senyor Martí primer. No, és que estava assenyalant cap allà, però li passa a vostè pel mig. Si podia constar en pacte i que ens expliquessin per què la Mare Terra Fundació Mediterrània rep aquesta subvenció nominativa amb aquest mes de febrer, quan fa un mes i 15 dies que s'han aprovat uns pressupostos on ja rebien uns diners, i ja ho sabem per què, però ens agradaria que ens ho expliquessin en veu alta. Gràcies. Cap problema per part del senyor Pau Pérez. Un moment, perquè si hi ha alguna altra pregunta, així els respondrem totes juntes. El senyor Sentís, perdoni, no l'havia vist. Senyor Sentís. Bueno, jo acostumo a votar que no als modificatius de crèdit, ja ho sap el senyor Pérez, bàsicament perquè entenc que són coses que s'haurien de planificar amb el pressupost i sobretot una cosa com aquestes. Sense entrar en valorar amb la subvenció en concret i l'entitat en concret, que no hi tinc cap interès, continuo recordant que necessitem un instrument que ens fa falta com a Ajuntament, que és el Pla General de Subvencions. Si tinguéssim aquest Pla General de Subvencions, que insisteixo, no és optatiu, és que és una obligació que marca la llei de subvencions, ens estalviaríem molts debats que no toquen sobre per què aquest, per què aquí, per què quan. Fem-ho d'una vegada, voldria un compromís amb una data de quan tindrem aquest Pla General de Subvencions i crec que això ens ajudarà a funcionar millor. Gràcies, senyora Sentís. El senyor Pau Ricomà té la paraula. Bé, a part que em afegeixo a les dues, sobretot al que ha dit el senyor Sentís, part d'aquest modificatiu ve per treure uns diners del fons de contingència precisament per l'ampliació del nombre d'assessors. Nosaltres creiem que actuals circumstàncies, amb les dificultats que hem tingut per fer els pressupostos, que van votar en contra, veient entre altres coses que moltes entitats no podien tenir dificultats per tirar endavant la seva activitat quotidiana, creiem que ara mateix aquesta modificació precisament per ampliar el nombre d'assessors no es correspon amb les necessitats de la ciutat. Hi ha algun fet que és especialment difícil d'explicar, com és que aquests assessors vagin directament a fer les feines podria ser tècniques en uns departaments dels que fins ara no tenien constància de la seva necessitat. Per tant, nosaltres creiem que aquesta modificació no hauria de ser. Per tant, entenc que renuncien als seus dos assessors? Evidentment que no, li explico. No, és que costi en acte, sisplau. Gràcies. El senyor Rubén Villoles té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres hem fet abstenció perquè ja li vam comentar al senyor Pau Pérez moltes vegades que aquestes modificacions de crèdit, primer, té raó la senyora Sentís que es pot fer la provisió, però també entenc que no sempre es pot preveure tot, això soc conscient, però no m'agrada aquest sistema o aquesta pràctica habitual de fusionar coses tan dispars moltes vegades, no? I crec que en això podrem estar d'acord. Me sembla bastant dispar una subvenció nominal a la Fundació Mare Terra, que no hi estem en contra, ni molt menys, per això també fem abstenció, respecte a la modificació de crèdit del tema de l'actualització, un imperatiu legal, cap problema, però sí el tema de les retribucions dels consellers i els canvis d'dedicació. És més una decisió política, no tècnica ni legalista. Però responent en part a aquest exhort que feia de renunciar als consellers,
Senyor alcalde, nosaltres no tenim els centenars de funcionaris que té vostè i els tècnics treballant pel seu govern. Això ho ha d'entendre. Jo acabo i vostè em fa rèplica com a president, òbviament. Ha d'entendre que vostè té un equip de grans professionals al seu servei. Nosaltres, que podem a vegades demanar coses, òbviament, als tècnics, però és lògic i tothom sabem que els tècnics de la casa estan per treballar pel govern i no tenim aquesta disponibilitat. I els càrrecs assessors, que es donen uns diners i nosaltres fins i tot repartim, perquè entenem que l'important és fer feina i no cobrar diners, sí que són útils, sobretot per als membres de l'oposició, que no tenim els tècnics tan bons que té vostè al seu abast. Moltes gràcies. No, un tema... Si pot ser, no digui mai més que tinc centenars de funcionaris de la casa i tècnics que treballen per mi, perquè no és cert. Els treballadors d'aquesta casa són funcionaris públics, treballadors públics. I en tant que això... No, és que no és un matís. No. Ja sé que no li cal aquest matís, però vull que quedi clar. Treballen per tots. De fet, esmercen molt de temps en els seus informes, aclariments, dubtes, revisió d'expedients... Per tant, sisplau, poden parlar el que vulguin i podem discutir el que vulguin. Ara els treballadors municipals deixin-nos allà on hi toca, que és com a servidors públics. Senyor Pau Pérez, té la paraula. Ràpidament, com que ja s'havia explicat a la informativa, doncs ho tornem a explicar. S'ha trobat convenient que sigui nominativa i per això passa pel plenari. I ja està, i vull dir, el vam aprovar el desembre i el gener ha entrat en vigor i modificarem tantes vegades com es cregui necessari perquè funcioni millor Tarragona. Pel que fa al pla estratègic, com saben, s'està treballant, però també reconegui que el debat continuarà, o sigui, estigui o no el pla, també discutirem sobre aquelles subvencions que es donin, o sigui que... En tot cas, s'està treballant, com saben, és un tema que depèn de contractació i que properament tindran notícies. Gràcies. Moltes gràcies.